Baïkonour, Kazakhstan, al 22 de mars. A dintre dal couetru Soyuz 2, un petit satellite català. Batejat Enxaneta, com l'infant que s'enfila a dalt dels castells, se tracta del primer nanosatèl·lit enviat a l'espai pel govern català. Passarà per Catalunya, o per la Catalunya Nord, de fet per Perpinyà, d'aquí no gaire estona. A més de millorar la connectivitat internet, cada cop que passa per sobre dels nostres caps, l'enxaneta observa el territori. El que fa és rebre dades de la superfície de la Terra, en aquest cas de Catalunya, i rescarregar-les també des d'una antena. Ara mateix encara es fa des del nord d'Europa, es farà aviat des del Montsec, i aquestes dades bàsicament venen de zones remotes, on hi ha connectivitat de la xarxa terrestre. Vigilar els rius, els boscos o els ramats, les aplicacions són múltiples. I el sector dels nanosatèl·lits en plena expansió. Catalunya ja disposa d'un cert lideratge en el sector, amb prop de 30 empreses emergents i 13 centres de recerca. Entre ells, el NanoSatLab, de la Universitat Politècnica de Barcelona. En aquesta zona d'aquí és la saleta de soldadura i aquí el que fem és soldar i testejar i fabricar els diferents components que van als satèl·lits que fem nosaltres. Aquí els estudiants dissenyen nanosatèl·lits de A a Z. En aquesta zona és on integrem els satèl·lits, on fem els últims tests just abans de fer la integració, que és el moment en el que el satèl·lit es veu com un satèl·lit. Aquest laboratori ja treballa amb l'Agència Espacial Europea, però en un futur proper ho podrà fer amb la pròpia agència catalana. És en tot cas la voluntat del govern català que ha engegat la creació de l'estructura administrativa aprofitant la democratització de l'accés a l'espai. L'espai, fins ara, en fi, era una empresa que estava només allò a l'abast dels grans estats i de les grans agències internacionals. Però ara, amb l'àmbit dels nanosatèl·lits, és possible que territoris com Catalunya puguin tenir una estratègia pròpia de situar infraestructura de telecomunicacions en un lloc, a les òrbites baixes de l'espai, que permeten millorar la connectivitat al país amb temes de 5G, Internet de les coses, i a la vegada també ajudar a impulsar una indústria de les telecomunicacions, de l'electrònica, dels serveis de dades relacionades amb el món de l'espai. El govern català no vol deixar passar aquesta oportunitat i calcula que aquesta nova economia de l'espai generarà 1.200 llocs de feina en els propers 4 anys. Catalunya, ens posem en òrbita.